Bon vespre, un temps que avui ha estat esplèndid, un temps d'estiu, un temps de platja ja, i fixeu-vos també amb aquesta situació marítima realment espectacular, segurament continuarà així fins a final de setmana, no esperem grans canvis pel que fa al vent i tampoc, per tant, pel que fa en aquesta mà. En temperatures que van pujant de manera lleugera però progressiva i ja xerrant de caloreta, sobretot aquí cap en el pla interior de Mallorca, també cap en el raiguer d'aquesta illa, avui amb valors que ja han fregat els 30 graus amb aquest vent, amb aquest embat, sobretot present al migdia. Bon vespre, ambient ja de primavera avançada d'estiu, com dèiem, amb aquestes temperatures que es mouen entre els 25 i 30 graus durant les hores centrals de la jornada i amb un cel destapat. Ho veiem amb les fotografies, aquesta situació de cels pràcticament sense ennigulades. Imatges d'avui que ens mostren, com dèiem, aquesta situació. Fixeu-vos, sortida de sol, s'entreveuen aquests núvols baixos mirant cap al Puig de Randa, però després quedava aquest cel destapat. I el que comentàvem, des de Pollença, Cala Carbó, aquesta situació plàcida, tranquil·la, amb aquests cels destapats que teníem també aquí a Sa Pobla o en el sud de Menorca, que és Canutells, Cala Canutells, i també des de Palma, bona visibilitat al migdia, igual que a Formentera, poden veure al fons l'illot d'Esvedrà. Situació marcada, com dèiem, per aquest cel destapat, fixeu-vos, sí que el dematí havia nigut baixa, sobretot cap a punts del ponent de l'illa d'Eivissa, però després el cel destapat ha estat el gran protagonista a tot el sector de la península ibèrica, també a tot el sector de la Mediterrània, i això ha fet que tinguéssim aquestes temperatures bastant suaves, bastant elevades, fixeu-vos a Llubí, friant, com dèiem, aquests 30 graus, 29, 28 també Binissalem, tot el sector del Reguer, Pla de Mallorca, també cap a punts del ponent de l'illa d'Eivissa s'enfilaven els termòmetres i quedaven més fresquets, per exemple, en el cas de Sant Francesc a 24, a punts del Llevant de Menorca, amb aquesta màxima més frenada de 23 graus. Tot això ha de continuar, fixeu-vos, amb aquesta massa d'aire càlida a 1.500 metres, demà afectant de ple sobretot el sector de la península, avui amb temperatures que ja han superat els 37 graus a punts d'Extremadura, per tant, calor de bon de veres en aquest indret. I per aquí continuarem xerrant d'aquesta zona anticiclònica, per tant, d'aquesta estabilitat i tranquil·litat. Previsió per demà, Eivissa i Formentera, de cels destapat, qualque nigulat prim, poqueta cosa, i estones de vent moderat, sobretot durant el migdia, vent de llevant, vent de greial i temperatures semblants a les d'avui, màximes de 24 a 27 graus en general. Cap a Mallorca, mateixa situació, cels destapats, qualque boirina hi pot haver aquesta pròxima matinada i després el cel destapat, temperatures semblants a les d'avui o lleugerament, molt lleugerament superior, sobretot cap a punts del centre-nord de l'illa de Mallorca. Demà segurament ja arribarem, fins i tot podrien superar els 30 graus. També situació de tranquil·litat total i absoluta a Menorca, amb aquests vents febles, en general dominarà el mestral, si bé que al migdia entrarà aquest embat en temperatures més o manco semblants a les d'avui. Situació marítima per demà, marcada també una jornada més per aquests vents de greial, de direcció molt variable, cap en el quadrant de Balear, realment una situació marítima molt tranquil·la entre les illes i la península. I veiem quina és la situació pel que fa a la temperatura aquestes pròximes jornades. L'evolució és clara, fixeu-vos. Continuarà aquest ascens del termòmetre i serà sobretot el cap de setmana quan arribarem al màxim amb valors que a 1.500 metres podrien fregar o arribar als 20 graus. A partir de dilluns, dimarts, podria canviar la situació, ho deim en condicional perquè encara falta bastant i per tant ho hem d'anar seguint. Així, per tant, previsió per dijous, marcada per aquest sol, només en el cas d'Eivissa i Formentera, arribada de núvols prims, poqueta cosa, i el que comentàvem abans, aquestes temperatures que aniran pujant de manera molt lleugera, però progressivament, i entre divendres i dissabte ja xerraríem d'ambient suau, càlid, sobretot durant les hores del migdia. Més núvols ja hem vist a dissabte, núvols prims, en principi no serien símptoma d'aquest canvi de temps, això sí, el que comentàvem, calor de bon de veres. Aquí ho deixem, que vagi bé.